Què tal? Benvinguts al Palau d'Esports de Somos, que acollirà en uns segons el torneig Illes Balears de bàsquet, que enfrontarà el Palmer Alma Mediterrana a Palma i a l'Èstia Menorca, un partit que us oferim a través del nostre web i que creuarà els dos màxims representants del bàsquet a les Illes, un al Palma, que presenta el seu nou projecte davant la seva afició, i un altre al Menorca, molt ben reforçat, i que enguany aspira absolutament a tot. Així que un partit de luxe avui aquí a Somos, com un luxe també és compartir amb el nostre tècnic aquestes vivències, amb en Martí Vives com a comentarista. Què tal, Martí, com estem? No sé què esperes, no sé què esperes d'aquesta estrena avui aquí a Somos. Bueno, molt il·lusionat de veure els dos màxims representants, molt content. Crec que veurem un molt bon partit, perquè la plantilla de Menorca molt sorprendrà i molt un poquet de quin tipus de plantilla m'ho trobar. Sí, sí, és un dia per presentar, lògicament, els dos equips, els del Menorca, els de l'Èstia Menorca, molt més conegut. La veritat és que ha aconseguit mantenir una gran part de la plantilla que va fer una gran temporada l'any passat a l'Ale Plata, i en canvi un equip absolutament nou, totalment renovat, els del Palma. Quan anem amb el 5 inicial veiem ara la parada i vot, el llançament de Glenn Young, una de les novetats, un jugador que ha arribat enguany per jugar a l'equip de la Lliga EVA, però que està alternant la dinàmica també de l'equip de l'Eport. I com dèiem, anirem introduint a tots els jugadors en aquest nou projecte. Un jugador, en Glenn Young, que ha vingut a apostar, ha vingut a intentar guanyar un espai, i ha tingut la sort, entre cometes, la mala sort d'altra gent, de que Harrell no ha arribat, de que Andrà més s'ha lesionat, i bueno, ara està gaudint ja de la seva primera oportunitat. També avui no juguen l'Unquis. Això mateix, anem comentant també les baixes del Palma, el 5 inicial de l'Èstia Menorca, en Xavi Hernández, en Víctor Moreno, quan veiem el llançament del jugador menorquí que no va, en Víctor Moreno, l'escorta que ha arribat enguany procedent del Girona, una de les grans apostes exteriors d'aquest equip. També en Drew Geber, que és un dels jugadors que renova, que ara robava aquesta pilota, amb en Julio d'Assís, un jugador ja amb experiència també a l'Aleport, després de la seva estància la passada temporada a Castelló, i amb el nombre 13, el sostre d'aquest equip, l'holandès Menno Diestra, el 5 d'aquest conjunt, que també l'any passat va aconseguir, curiosament, com en Víctor Moreno, l'ascens a l'Aleport amb el Girona, però que no va renovar amb el conjunt català. Quan ara veiem el primer triple de Cristian Colomae, probablement una de les grans estrelles, una de les grans referències d'aquest nou projecte del Palma, que avui ha sortit amb el 5 inicial format per Glenn Young, amb en Cristian Colomae, com dèiem, en Sean McDonald, un jugador americà que també procedeix de l'Ale Plata, un autèntic anotador, amb en Jacobo Díaz, jugador interior, un 4 que ve cedit del Tenerife. Quan ara hi ha el triple de Drew Gebert, veiem en Jacobo Díaz, un jugador que l'any passat ho va fer molt bé a Marín i que el va fitxar al Tenerife i l'ha cedit en guany una altra vegada a l'Eport perquè jugui al Palma. I completat aquest 5 inicial, veiem amb el número 1, en Milan Suskacevic, un altre dels jugadors que arriba procedent de l'Ale Plata. Hem vist el primer estat de dos equips, cercant les primeres jugades de pissarra que han marcat els entrenadors abans de sortir. I com veiem, i com quasi sempre sol passar, a partir d'aquestes primeres jugades ja els equips juguen una miqueta més alliberats. Bueno, hem vist també els primers triples de jugadors que seran importantíssims els dos equips, com és en Geber, que l'any passat ja m'ho va agradar moltíssim, però no va tenir, va ser un poquet irregular en la Menorca, i en Colomae, que s'espera, ha de ser, perquè les necessitats de la plantilla ho seran, ha de ser un referent total dins aquest equip. Sí, ja veurem que és un jugador, el jugador Stoney, jugador de Tallinn, que absorbirà probablement moltes jugades en atac, especialment amb les baixes que presenta avui el Palma, com veiem ara la gran mà que té Jacobo Díaz, aquest jugador, aquest interior, format a la cantera de l'Estudiantes. I com dèiem, el Palma que té les baixes d'Ole Lindqvist, el base suec de 2 metres, que l'any passat va jugar en el Canoe, que també ha de ser una de les grans referències d'aquest equip. També hem de recordar que s'ha lesionat i de gravetat el base suec Sheriff Drame, que ha estat substituït per Pol Figueres, el jugador català format en el Barça, que també disposarà avui de minuts.
i de Ronnie Harrell, el jugador americà que encara no ha pogut sortir dels Estats Units per mort de la pandèmia i per mort de, també dels, de tota la documentació i la paperassa que envolta aquest tipus d'operacions i que probablement fins i tot no arribi a l'inici de Lliga, ens comentaven de, des del club, sí que és una baixa molt important perquè en teoria és el jugador, és el jugador que està destinat a ficar com a mínim 10-15 punts de, per partit, no? cada firmar una americana en aquestes circumstàncies. Sí, tranquil·lament. A més, s'ha dormit perquè en Matt Donnell estava en la mateixa circumstància i ja fa estona que és aquí. És a dir, és tema de previsió personal. És veritat que, a més, varen ser fitxatges de l'equip. En Harrell no té l'excusa de que el fitxassin més tard ni res. S'ha dormit, ha tardat massa temps, a lo millor també també és possible que visqui a un lloc que ho té més complicat per poder arreglar aquest papeleo, que en Matt Donnell estava just de vora, com entenc que entès, vivia molt a prop d'aquí on arreglen papers per poder venir, no? Però bueno, mentre arriba, tenim el que tenim i amb això hem de jugar. Vam ara botant la pilota, jugada en atac amb Pol Figueres, jugador que ha arribat aquesta mateixa setmana. El club ja sospitava que la lesió de Xerif Drame podia ser important, es va moure molt ràpid en el mercat. Pol Figueres, que l'any passat va jugar a Ourense, estava lliure, i la veritat és que ens comentaven ahir els tècnics que s'ha adaptat molt, molt bé, molt ràpid, ha pres ràpidament els sistemes. Ja està aquí jugant, quan vem ara l'atac, el llançament de Drew Weber en suspensió, el bàsquet del jugador nord-americà, excel·lent. Drew Weber, que ja està demostrant que enguany el seu perfil serà de, molt important en aquest equip, perquè bueno, ja és el tercer tir que fa en aquest minut que està a pista i ell ha notat els 5 punts de l'equip. Vull resaltar que ja, a partir del minut 4, és el que passarà a cada partit, sortirà en Suskavcevic de titular per el primer minut, per un pivot gran de l'equip rival, però després és el que veurem durant tota la temporada, la major part del partit, perquè en Suskavcevic no està per jugar més de 15 minuts, a més, ni per calidad ni per altres coses. És molt bo, és el que veurem, és molt bo, serà el que ha de jugar aquest Palma, en Kai Eduard de 5, en Jacobo Díaz de 4, fins i tot, a lo millor és possible que veiem qualsevol moment en Jacobo de 5 i tot. És a dir, un equip petit, a córrer, rebotejar, intentar fer més via que els grans dos equips rivals i bueno, el que s'està veient és la tendència del bàsquet actual. Així és, bàsquet molt diferent del que veurem a Menorca, també amb la cistella d'Andriu Geber, que l'any passat ja va fer uns bons nombres, amb 8 punts i 4 rebots de mitjana, i tot d'una que el club va començar a confeccionar la plantilla d'aquesta temporada, teníem molt clar que en el seu radar hi hauria Andriu Geber, ara veiem amb el llançament triple que no va, deixa passar la pilota Pol Figueres, però és un jugador molt complet. Molt diferent la confecció de la plantilla de Menorca. Ara veiem, per exemple, dins pista en distra, a la posició de 5, que és un 5-1, que és un tio que passa molt bé la pilota, que té molt bona mà, és bastant llest, però a més és 5-5. En Julio de Assis, que també pot jugar la posició de 5, ara està jugant de 4. En Geber, que és un jugador que jugarà molt de 4 i està jugant de 3 en aquest moment. És a dir, estem veient ara una versió de small ball contra una versió de lo que se diu tall ball. És en jugadors grans a les 3 darreres posicions. Està una mica en desús, veient la penetració fantàstica de Sean Edwards. Sean McDonald, perdó, el tap de Meno Distra, surt el contraatac a Menorca, en Julio de Assis. El dribbling, el llançament, intentava el 2-1. Hi ha hagut finalment falta de Pol Figueres. Té el Menorca 2-4 molt físics, en Julio de Assis i en Bruno Diatà, que venen a suplir una mica l'exuberància física d'en Rubio Queque. Enguany també ha donat el vot i jugarà al Real Múrcia. Precisament el Menorca va jugar la passada setmana un torneig allà a Múrcia. Molt bones sensacions, va apallissant el Granada de Deport i el dia següent, lògicament, va pagar el cansanci, no només del partit, sinó també del viatge. No és fàcil en les circumstàncies actuals sortir de Menorca i va caure contra l'anfitrió. Però la veritat és que ha oferit unes grans sensacions al Menorca en els partits que ha pogut jugar. També va guanyar a la pista del Cornellà. És una de les circumstàncies que Palma, dos equips de l'Ep Plata, és veritat que va suspendre la seva gira o minigira que havia de jugar contra Palencia i Valladolid, que era bueno, un punt de, un examen important
de pretemporada, però dona la circumstància que se presenta en aquest partit jugant... Esmaixada, perdona, Martí, de Kai Edwards. Molt ben jugat ara, molt bona visió. En Colama ja està demostrant, ja és un jugador total. És capaç de tirar, capaç de passar, capaç de fer moltíssimes coses i disfrutarem molt amb aquest jugador. I en Kai Edwards és un jugador, bueno, perquè estiguin seguint un poc la bombolla de l'NBA, amb aquests sorprenents, o no tan sorprenents, sinó que ens estan enamorant de tot Miami Heat, pues, salvant les distàncies, evidentment. Però en Kai Edwards vendria a ser un poc en Bama de Bama. Un jugador pues, petit, que també em deixen el mateix, tots dos em deixen 2-0-6, però bueno, amb capacitat de passar, continua molt bé, és molt físic, és capaç de defensar a un 5 tranquil·lament, de fet el veurem defensant ara mateix, d'estar defensat en distra, i també pot defensar jugadors més petits, és a dir que molt probablement veurem uns canvis, veurem, veus, ara mateix han jugat un canvi en un bloquet directe, el que passa que l'ha superat, és a dir, és un tio capaç de defensar un 1 i defensar un 5, a un bloquet directe no tindrà problemes per canviar. La safata fantàstica de Xavi Hernández, com ens agrada aquest jugador, la veritat, ara ha quedat tot sol novament. Kai Edwards es torna a penjar de l'anella. Dèiem, en Xavi Hernández, que ha renovat. La veritat és que les tres bases del Menorca continuen, això també m'imagino, Martí, que és una garantia per l'entrenador a l'hora d'aplicar tots els sistemes, que els tres directors de joc, no? Total. Renovin automàticament. Sí, sí, sí. Ara estem xerrant fa una estona amb quina gran passada ara d'Urkotegui. Estem veient un molt bon bàsquet, sobretot un bàsquet de compartir la pilota. Estan jugant molt bé sense pilota, estan trobant molt bones opcions i molt bé. La veritat és que estem veient un partit molt vistós fins a un moment. Deien que xerraven fa una estona abans de començar el partit amb en Pitu Jiménez, quan ara roba la pilota molt bé, Corbacho, la penetració i el bàsquet de Víctor Moreno. Es deia Pitu Jiménez que ha decidit renovar perquè es troba molt bé físicament, que ell se sent bé, que se sent amb forces, i que com que això li agrada molt, doncs que jugarà fins que pugui, fins que tingui forces. Li agrada molt i que té un cap privilegiat, Xisco, i també si ho fixi li el respecta i més o menys pot rendir, pues el lock-up està bueno, més que preparat. No hem d'oblidar que l'any passat quasi va repartir 6 passes de canastra, la dificultat que té donar 6 passes de canastra, perquè hem de recordar que quan té un vot no se compta l'assistència, pues en Pitu l'any passat quasi va repartir 6 passes per partit. És a dir, un tio privilegiat. És que aquest tipus de bases està passant el mateix amb en Pedro Llompart. Correcte. Està com un grandíssim jugador, però ara, amb quasi 38, està fent un bàsquet espectacular a l'Icant i està llegint i dominant la lliga com vol. L'any passat i en guany ho tornarem a veure igual. Pilota anterior que va a Meno Distra, el ganxet i el bàsquet de l'interior de l'Estia Menorca. Excel·lent el moviment. S'havia quedat en defensa amb en Colamà, ha aprofitat la diferència de centímetres. Clar, és que els pivots rivals sempre tindran els equips rivals sempre tindran possibilitat d'atacar mismatch contra Palma, perquè la veritat amb en Kai Edwards és molt probable que ja sigui petit per molt de pivots, però en qualsevol moment que no hi hagi en Kai Edwards o se produeixi un canvi com ara ha passat amb un Colamà, doncs imagina, qualsevol jugador se quedarà petit davant d'una cosa com en Distra. De moment 11-14, primer temps mort en el partit a manca de 1-44, domina el Menorca, que ha aconseguit ajustar molt bé la seva defensa. També veiem ara a pista ja en Alejandro Rivas, no? Un dels dos germans que ha arribat a Palma, l'altre és en Diego, dos jugadors formats al planter del València Bàsquet, un ha arribat cedit, que és la gran promesa del bàsquet valencià, que és en Diego Rivas, jugador internacional, sí. I l'altre és el pivot, un pivot també baixet com Alejandro Rivas, que ve de jugar a la Lliga EVA. Dos perfils molt diferents, un preparat per intentar rendir ja, que és en Alejandro, que l'any passat va fer 15 punts per partit a Lliga EVA i va estar bastant bé. Era un tio físic, però el baixet era un 4 baixet. Però bueno, ajudarà l'equip com tothom, perquè té una... Aquest equip està preparat per sofrir, està preparat per passar mal moment d'impista, perquè són molt joves, però també per passar moment de locura i de bon joc, no? I després el seu germà, que realment és l'autèntica perla de la família. En Diego Rivas, un jugador que té ara 17 i que la veritat és xerrar, té moltíssima classe, esperem que pugui sortir pista i el podem moure a jugar, perquè estic segur que els espectadors disfrutaran de veure-lo.
són jugadors que en funció de com vagi l'equip també entraran en dinàmica de l'equip EVA, aniran alternant com amb en Glenn Young i veurem si realment després també disposen de minuts com en Sergi Huguet, no? Que encara no ha debutat, que és el jugador mallorquí, referència també del planter del Bahia Sant Agustín i que encara no ha comparegut a pista. Manca d'un 44, 11-14 en aquest torneig. Illes Balears, torna el bàsquet aquí a Son Moix. Quan el varen pitxar en Alejandro, tothom deia pensar que, bueno, han fitxat en Alejandro Rivas i en Rosque, no sé, germà petit. I al revés. És al revés. És a dir, l'autèntica perla és en Diego. Ara veiem el triple, justament, en Alejandro Rivas. I està preparat per rendir ja ho veiem ara amb un triple des del lateral. I també ara a la direcció de joc, la guerra, la batalla de generacions, Pitu Jiménez amb en Pol Figueres. Jugador content que va arribar el passat dijous, ha fet dos entrenaments i que ja està disponible per aquest tàndem format per Pau Tomàs i Àlex Pérez. També després comentarem aquesta fórmula dels quatre entrenadors que té el Palma. Oriol Pagès, que ha renovat un any més amb l'Èstia, però el Palma en guany contra en quatre entrenadors. Ara han tingut també la sort de poder saludar en Pepe Lasso abans de començar el partit. Ahí està a peu de pista seguint el duel. I en Quique, que no l'he vist en la banqueta. I en Quique Fernández, que deu estar per la grada. Possiblement. Deu veure-ho millor, no? A lo millor està seguint per la tele. També és possible, també és possible. Esperem que hi hagi molta gent seguint aquesta primera retransmissió pel web d'IB3. En aquest torneig Illes Balears, quines ganes que teníem de que tornàs al bàsquet, de que tornàs a Son Moix. Ja vàrem estrenar fa uns dies aquestes retransmissions al Palau d'Esports d'Inca amb el duel, el derbi de la Lliga Femenina 2 entre l'Andratx i el Sant Josep, que va tenir una gran acceptació. I ara avui el plat fort entre aquests dos conjunts històrics. Mira, ara el que comentàvem de les plantilles, gairebé ja ha rotat tothom. Ara queda per entrar en Adrián Méndez, que substitueix en Víctor Moreno, i mira quin cinquet que queda, Notegui, Corbacho, Pitu Jiménez, Adrián Méndez i Bruno Diata. Sí, sí, una cosa espectacular, a més, sí. Possiblement fins i tot molt forçat. No sé si la suplència de Notegui obeix una mica que el jugador s'ha operat aquest estiu d'un problema al genoll i que possiblement amb el Melito Corbacho el que cerqui en Oriol Pagès és punts, no? des de la banqueta, punts, a més, amb immediates, amb rapides. A vegades hi ha jugadors que serveixen de bisagra, no? per poder ajudar que aquests funcionin, no? I pot passar això, que posis un titular claríssim a la segona línia o que posis un jugador més fluixet a la primera línia per poder... Molt bé. La passada, la ràpida transició de Pol Figueres. Li deia a Àlex Pérez, no te pares. Ha penetrat, ha trobat molt bé a Key Edwards. La veritat és que està jugant molt bé aquestes continuacions. I ha empatat el partit a 16. Darrera possessió, manquen 17 segons. Pitu Jiménez dirigint el tràfic. Hi ha un decalatge de 4 segons. I ara la veritat és que Pol Figueres li ha regalat dos tirs lliures a Pitu Jiménez, que és molt intel·ligent, de veritat. No tenia ni un Pitu. Que ja feia dos minuts... És que ha estat en Pitu. Ja feia dos minuts que xerrava amb l'àrbitre i li demanava tres faltes anteriors i ara li ha cobrat. En Pitu ha mirat per amunt, ha vist que estaven en bonus i ha dit, bueno, ell espera que faci la penetració en els darrers segons, la començaré antes, el sorprendré i quan se m'acosti un pot... Pot de flop i dos tiritos. Jugador afincat, un menorquí més, ja podien dir, va arribar a Menorca per aquell gran projecte de l'Eport que va aconseguir el darrer ascens a la Lliga CB. Malauradament el club va desaparèixer, però ell és un gran enamorat de l'illa, va quedar a viure allà i després de jugar a Sant Lluís va decidir incorporar-se en aquest projecte i la veritat és que està oferint un gran rendiment dels jugadors, com dèiem abans, que ha decidit renovar. I que ara ha fet els dos tirs lliures, se'n va i entra en Raúl Timonés, tercer base, jugador menorquí, que entra per defensar. Això que ha passat en aquesta rellogada, són coretes que veurem en guany, perquè no hem d'oblidar que el Palma serà l'equip a la plantilla més jove de la Lliga, ja és segur, no crec que ell cap aquí, perquè que tingui una mitja d'edat
tan baixa com la tindrà el Palma, i li passaran coses d'aquestes de joventut. Sí, si no vaig errat en d'inexperiència. Si no vaig errat en Sean McDonnell, que té 24 anys, crec que és el més gran de l'equip. Encara veiem a la darrera posició, manca un segon al llançament que intentava Cristian Culamae, taponat per Adrián Méndez, acaba el primer quart en 16-18, favorable a l'Estia Menorca. Gran aportació col·lectiva del conjunt menorquí, en 5 punts de Drew Gebert, en 4 punts de Menno Dijkstra, i després la gran aportació dels jugadors interiors, la bona defensa, que ha col·lapsat un poc el circuit en atac, no? del Palma. No? Bueno, ja he vist un Menorca, ja han començat a veure la diferència de banqueta, ja l'han començat a veure en aquest primer quart, que ja han sortit tots els jugadors de Menorca, han mantingut la intensitat, han mantingut el ritme, en canvi el Palma no passa el mateix, degut a això no té una profunditat de banqueta tan grossa. Però sí que hem vist un moment molt brillant de Palma, de compartir pilota, de llocs sense pilota, d'aquest equip, quan t'estigui treballat. És un equip que anirà de menys a més durant la temporada. És a dir, segurament, al final de temporada és quan t'estiran millor. Sí. No ho pot dir tothom, això. Hem vist molt d'equipos i arriba a final de temporada i estan penetxant en el Caribe. Més que per allò un playoff o per qualsevol altra cosa. Aquest equip serà diferent. Aquest equip, ara estem veient automatismes que no funcionen, automatismes que encara no tenen clars, estan molt enfollats a la millora del jugador i després, a través de la millora del jugador, aconseguir la millora del col·lectiu. I clar, això d'ho tens, i jo ho vaig dir fa estona, s'ha de donar temps i s'ha de deixar fer feina, però ja hem vist moments molt brillants, després hem vist també moments de desconnexió, no de desconnexió, perquè no desconnecten, sinó de no entendre-se. Cosa que en un Menorca també, a més, a part de ser una plantilla més experimentada i més completa, dona la circumstància que quasi tots repeteixen, se coneixen, un automatisme, són molt més fàcils de llafar, i d'aquesta manera pues, és molt més fàcil jugar per temporada. Ja ho hem vist, ja competim molt bé contra, bueno, boníssim, contra Granada, i després també, maldament éreu sent demà i estàvem cansats i tal, però també va competir bastant bé en un segon partit contra un altre, Lepau. Sí, així és. Veiem que en el Palma, com deia Martí, també marcat una mica també per les absències. Només han anotat 4 jugadors. Un d'ells, a més, crec que recordar que n'hi ha descansat, que és en Cristian Culamae. Hem de dir que en Cristian Culamae va fer una gran temporada la passada a Canoe. Això li ha valgut un contracte amb el San Pablo Burgos de la CB, que ha decidit, en aquest procés de maduració del jugador, cedir-lo un any més a l'Aleport, al Palma. Com deien, ja té un altre jugador seguit, com és en Jacobo Díaz, i és possiblement l'any en el que pugui esclatar definitivament aquest gran jugador, una de les estrelles aquí, ben llançant de triple, anotat el segon llançament triple, el jugador Estoni. L'any passat va fer una mitjana de 12 punts en el Canoe, quan va amb el llançament triple que no va d'Alberto Corbacho, la lluita pel rebot per Key Edwards. Jen Yang, jugador nascut a Hong Kong, però que té passaport britànic i passaport canadenc. Alejandro Rivas, jugador valencià, esperant els moviments en atac. Sean McDonnell, el bloqueig, defensat per Corbacho. La continuació, el pick and pop. El llançament que no anava d'Alejandro Rivas, ha aconseguit agafar el rebot. Glenn Yang, serà possessió per l'Estia Menorca. La mà és que han de fer bé. És a dir, no estarà més d'una temporada més. Ha estat l'equip de San Pablo. No té molt clar quant d'anys té de contracte amb aquest equip, però és igual. Maldament no... Si no arriba en San Pablo, pues arribarà... Bueno, San Pablo Burgos, el club bàsquet Miraflores, concretament. Sí. Si no arriba en Burgos, arribarà amb qualsevol altre equip, perquè la veritat és un tio amb molt de talent i sobretot té una maneta tant de catch and shoot com després de bot, com ho hem vist ara sortint de bloqueig i tal. I la veritat és un tio arma ràpid, no necessita molta suspensió, és a dir, crec que té un tirat molt interessant i que bueno, amb aquest tirat segur que arribarà a fer. Ha entrat ara per primera vegada a pista amb el nombre 5
Diego Ribas, aquest jugador internacional sub-17, que ve cedit també pel València Bàsquet i del que xerràvem abans, que és una de les grans joies del bàsquet valencià. Un jugador internacional de 1,98, que també alternarà presències amb l'equip d'Eva, tot i que en principi ve per jugar en el primer equip, però depèn també una mica de les circumstàncies i del rival i dels fitxatges. També hem de dir, hem de recordar que el Palma encara està pendent de l'adquisició d'un jugador interior. El club s'està movent per intentar tancar un 5, perquè s'han donat compte en aquesta pretemporada que l'equip té una mancança, no? Especialment de notació en el joc interior. Bueno, jo crec que primer de tot han vist que en Šuškarević no està per jugar més de 10 o 12 minuts, per sortir una rotació, un parell de minuts al principi del partit i un parell de minuts al principi del tercer quart. Perquè no està per defensar, l'han vist també molt desbotjat, ha tirat un triple arribant de tràiler, s'ha aturat, ha tirat un triple, no és el seu fort. Bueno, aquí és allà un veí, un motiu de per què necessita un altre 5 o 4 per falta de confiança. Però bueno, hem de recordar que dins el projecte de Palma està fillant Igor Crespo, que és un important representant de jugadors, i crec que aquests dos jugadors i altres més venen a través d'aquest representant. És una de les apostes, i ha estat gràcies a ells que han pogut venir aquests dos jugadors, perquè evidentment el València Bàsquet, per exemple, el que sol fer és cedir jugadors a Castelló o altres llocs com aquest quan necessiten per proximitat, també, perquè puguin mantenir la residència en seves famílies i que de vegades estiguin competint en unes categories superiors. Bueno, Nigo Crespo ha aconseguit això, hi ha un parell de jugadors més, i bueno, gràcies a aquest acord, això és positiu per una banda, perquè et permet tenir jugadors de gran talent, que potser no tindries en condicions normals, perquè no vendrien aquí. I d'altra banda també han de pensar el contrari, hi ha representants que són un poc regelosos, perquè saben que si Igor Crespo està aquí, correcte, o si jo potser fico un jugador meu, potser serà més jugador de Igor Crespo, etcètera, etcètera. Sí, això sí. És un poc complicat, un tema de... És una situació un poc complexa, quan ara hi ha hagut una porta enrere, excel·lent! Pitu Jiménez, l'assistència del bàsquet d'Adrián Méndez. Primera cistella de l'escorta de l'Estia Menorca, un dels altres que ha decidit renovar i mantenir-se en aquest projecte. El pick and roll ara que intentava Jacobo Díaz, que intentava enlairar-se. Ha defensat molt bé Adrián Méndez. Veig que tant en McDonald com en Jacobo Díaz, més si hi ha pick and pop, jugant el que se diu short roll, és a dir, que és un pick and roll però amb una continuació curta per tirar de 4 metres, per encarar, per llegir les circumstàncies de cara. Llavors ara en Jacobo se queda a mitja, ara intentar aprofitar un mismatge amb en Pitu, i bé, la veritat és que intentant aprofitar les capacitats dels jugadors, no? És a dir, allà on són més bons, allà on poden aportar més i allà on se senten més còmodes. Està dirigint una altra vegada el tràfic en el Palma Glenn Young, un jugador que l'any passat va fer uns grans números a la Lliga, va fer quasi 18 punts amb el Culleredo, després de jugar 13 partits amb una mitja quasi de 30 punts, i que, com dèiem, producte de quan ara veiem el triple de Diego Ribas, com dèiem, producte de les lesions en Glenn Young, que està jugant, perquè hem de dir que una de les grans referències d'aquest projecte és Nole Lundqvist, un jugador internacional, a més un base molt alt, de 2 metres, i que l'any passat ja va fer una gran temporada, però les circumstàncies són les que són i el jugador de moment ho està aprofitant. Han vist el primer triple amb un step back curt d'en Diego Ribas, ja han vist el seu talent, una esquerra molt xula, ha tirat amb una facilitat tremenda, ha fet un step back curtet i molt bé. I en Glenn Young, hem de dir que és una aposta personal seva. Va ser ell que se va oferir, va ser ell que s'ha oferit a venir aquí en qualsevol circumstància. Volia estar aquí, volia fer feina amb aquest equip i, sabent que estaria a la Lliga Eva, sabent que és el privat, si vol venir, vine, però estiràs a la Lliga Eva, no estaràs com a jugador de la primera plantilla,
sí que entrena completament la primera plantilla, però bé, el que dèiem abans, la mala sort de les diferents lesions que hi ha per temporada i d'en Harrell que no ha arribat, pues ara li dona l'oportunitat de demostrar i, bueno, si ho fa bé, pues a lo millor ja serà un fitxa d'aquest equip. El rebot ofensiu, Suskacevic, la falta a baix, no li concedeixen la cistella. Això és el que ha de fer. Sí, sí, ni més ni manco, això és el que li demanaran en aquest sostre del Palma. Ha agafat el rebot en atac, guanyant ara des que per centímetres, quasi per quilos, en Bruno Diatà, que mira en Suskacevic quan deien que és un 2-10, que hem de dir també que veiem aquí les seves limitacions lògiques en atac, que és un jugador que va venir del Budućnost, la seva primera experiència a Espanya va ser a Fuenlabrada el 2014, i que ve de jugar al Villarrobledo, a l'E Plata, un jugador eminentment defensiu, amb unes mitjanes molt pobres en atac. Quan veiem ara el bàsquet de Raúl Timoné, espectacular. En Milan, bueno, xerra perfectament espanyol ja. Sí, sí, totalment integrat, també és un dels grans bromistes del vestidor. Sí, i és un tio que me comenten que, bueno, l'any passat a Villarrobledo era l'alma, l'ànima de l'equip. De fet, se va lesionar greument a la jornada 7 o 8 i l'equip va entrar amb una tristor tremenda, a dir, perquè en el principi tampoc ja se guanyassen molt, però sí que Villarrobledo guanyava i era un equip pues, més alegre, i la veritat, des que ell se va lesionar i ja no formava part dels entrenos, i això, pues, la veritat és que va entrar dins una tristor que bé, ara han deambulat per la lliga, no? Fins a final de temporada. I diuen que per el vestidor és un jugador fantàstic i per entrenar també, perquè té una ètica de feina molt, molt bona. Hem de dir també que una de les grans prioritats del cos tècnic és que els jugadors xerrin perfectament espanyol. De fet, en Sean McDonnell és un clar exemple, en Suskacevic també, i ens comentaven que tant en Lundqvist com en Christian Koulamae han fet grans avanços, però és una de les prioritats que té el club. Encara veiem el llançament exterior de Julio, de 6 que cau dins, es triple, el triple de l'ala pivot de l'Estia Menorca, jugador que també té una història molt curiosa, que els anirem comentant a la retransmissió, quan veiem ara iniciava novament la penetració, jugador que ha passat per Morón, que ha passat per Cantàbria, per Lanzarote, per Burgos, i que l'any passat va ser seleccionat amb Angola, el Mundial de la Xina, però finalment no va anar a la darrera convocatòria, però que va començar en dinàmica de l'equip d'Eva Castelló i va acabar jugant a l'Aleport amb unes mitjanes de 5 punts i 5,8 de valoració, jugador molt interessant, sí, que fins i tot me consta que el Menorca el seguia des del mes de desembre. És que basta veure-lo, un físic molt interessant. Jo crec que, bueno, amb aquesta capacitat de millora, pues, bueno, la veritat, de fet, crec que és un perfil, hagués estat un perfil perfecte per a Palma. Sí. És a dir, perquè està en millora contínua i se li veu una projecció molt interessant. Sobretot, jo el projectaria més cap a la posició de 3. Cap a la posició de 3, veig que està compartint un 3 i un 4 amb en Geber de qualsevol moment, sí. Ara està defensat de Jacobo, sí, sí, en defensa, però bueno, com a projecció per lligues superiors ha de ser la posició de 3 sense cap dubte. El bàsquet de Jacobo Díaz, que posa el 26-28, a manca de 5-33 per acabar aquest segon quart. El Menorca que segueix dominant aquest partit. Defensa ara pressionant, molt intensa del Palma. Però el bàsquet és de Drew Geber. Excel·lent el moviment interior del jugador nord-americà. I de moment ens està agradant moltíssim el projecte de l'Estia, que hem de dir que està jugant avui el darrer partit de pretemporada, perquè la setmana que ve s'estrena a Vintaufa contra el bàsquet Navarra. Moltes ganes dels aficionats de Menorca de veure en acció aquest equip. El llançament molt dolent ara de Milan Suskacevic. Com dèiem, hi ha moltes ganes a l'illa, perquè el Menorca havia de disputar una gran passada interior ara de Timoné. El Menorca tenia previst disputar un triangular espectacular
com a presentació contra el Zenit de Sant Petersburg i contra el Real Betis, en connexions menorquines, ja explicarem el perquè. Però el problema de la pandèmia de la Covid ha deixat sense efecte aquest torneig, no s'ha pogut disputar. És que hem de recordar que el Zenit de Sant Petersburg està entrenat per l'entrenador català, l'entrenador del Barça, Xavi Pasqual, que és un gran amant de Menorca, estiuetja allà cada any. Va substituir en Joan Plaça. Això mateix, i en el Real Betis hi ha en Curro Segura, com un gran passat a Menorca, que també té propietat i passa llargues estones allà. Sí. I tota la gent que ha estat a Menorca, se pot muntar un torneo cada any. Sí, sí, un torneig de més de gran nivell. Vaja, sí, que va ser només demanant un favor. Una llàstima que no es pogués disputar aquest torneig. I deien que l'afició té moltes ganes de veure en acció el seu equip, el Pavelló Menorca, lògicament amb un aforament reduït com aquí avui, que hi ha de més 1.000 persones al Pavelló de Somos, al Poliesportiu de Somos. Quan veiem ara el llançament, el caixanxut, el triple. Adrián Méndez obre forat al Menorca, 28-35, a manca de 4-10. El jugador del Palma, Adrián Méndez, un jugador que ja està molt consolidat a Les Plata. És un 3 ara molt, contraatac, físicament molt interessant. Hem vist com corre la pista. I bueno, la veritat és un jugador, per Les Plata està molt bé. Ell, quan va arribar a Les Pol, li va quedar un poc... Li va quedar un poquet curta, no arribava, però Les Plata se troba dins el seu... És un tio important, ja deu cobrar, deu tenir una nòmina important de Les Plata, i bueno, jo crec que ja s'està fent una carrera molt xula. S'han vist obligats a demanar temps mort. Primera, perquè no estan fluint amb atac, en McDonald ha d'entrar dins joc, en McDonald no està cercant situacions, cada pitxarrer la pilota l'està passant, cada pitxarrer la pilota està mirant què fan nosaltres i ella ha de crear. McDonald és un referent d'aquest equip i més quan hi ha baixes encara ho ha de ser més. Està clar que ha de voler que l'equip ho jugui, l'equip s'està formant, però McDonald ha d'entrar en joc. Queden jugadors per entrar, han vist molt poc en Kai Edward, crec que l'han de veure un poc més. No hem vist en Sergi Huguet encara, l'han de veure amb què tal ha estat Sergi amb aquest equip, a veure si pot tenir lloc. I veiem un Menorca que està aprofitant molt bé el rebot defensiu per córrer i sortir molt aviat. Això és un altre tema. El Palma tindrà molt de problemes en el tema del rebot, però el rebot embatat és un tema que no val l'altura, sinó que val l'instinta, val l'instinta, val les llanes, val la manera de ser. I atacant des de fora és quan poden treure rèdit per aturar aquests contraatacs, i és allà on poden tenir més avantatge, perquè tindran problemes en un rebot defensiu, i si no van en un rebot d'atac, doncs passaran coses d'aquestes que m'hauran corregut un parell de contraatacs molt fàcilment després d'atacs que no han acabat en cistella i no hem atacat un rebot d'atac. 28-37, com dèiem, ha obert forat el Menorca. Ara el triple de Jacobo Díaz ha obligat a demanar temps mort a Pau Tomàs, i només sortir de la banqueta el triple que finalment li han donat de 2 a Jacobo Díaz. És 30-37. Quan ara iniciava la penetració Julio d'Assís, l'aturada al tap de Milan Suskatsevic. És menys distre, guanyant-se la posició. El joc entre pivots li han pitat 3 segons a Julio d'Assís, que esperava una altra vegada el ganxet del jugador holandès. I traurà de fons el palmer Alma Mediterrània Palma, el nom amb el qual aquest equip jugarà en guany a l'Aleport. Ara el triple de Pol Figueres, dues cistelles ràpides consecutives per ajustar el marcador 33-37. Ha sortit molt bé de temps mort el Palma i ha aconseguit reduir la diferència de 9 a 4 punts. Ha entrat a pista també Sergi Huguet, possiblement el jugador balear amb més projecció dels que queden, lògicament, aquí a les Illes, i que enguany també tindrà l'oportunitat de jugar per primera vegada com a professional. Llançament de 4 metres de Milan Suskatsevic, el bàsquet
Bueno, ja sortim molt bé el temps mort, el Palma. Ara el temps mort obligat Oriol Pagès, perquè el Palma s'ha posat... Molt bé, fent les coses punts. En cap. Fent les coses en cap. Tirs... És que aquest equip ha de tirar molt. Jo vaig xerrar amb en Pau Tomàs, quan varen estar en aquesta gira, i van jugar contra Algeciras, contra Marbella, això. I clar, jo li vaig dir que m'havia agradat molt, evidentment no em puc veure partits, però mirant l'estadística, m'havia agradat molt que en un dos partits varen tirar més de 30 triples. Perquè això ha de ser una de les senyes d'identitat d'aquest equip. Han de tirar molt de triples i duen una sèrie de minuts durant aquest parcial que ha fet l'Estia Menorca, que no tiraven, és que no arribaven a tirar, o tiraven posicions que no eren les correctes i que no estaven ben cercades per un sistema. Ara han fet les coses bé i han tirat altres tirs que havien de tirar i han entrat. I per això han sortit molt bé el temps mort. I han de seguir amb aquesta dinàmica. I l'Estia Menorca ha fet el contrari. Estava lluitant molt bé, estava cercant tirs fàcils dins el que estaven lluitant i s'han posat a cercar situacions complicades i ha vingut aquest parcial de 7-0 en contra. Així és, ha tornat el parcial, el 7-0 favorable al Palma, que ha posat el 35-37 a manca de 2:36 aquí al poliesportiu de Somos, al torneig Illes Balears. La darrera prova, com dèiem, del Menorca, que començarà la propera setmana la temporada contra el Bàsquet Navarra. Haurà d'esperar una mica més el Palma, que debutarà el dia 16 a la pista del Canoe. També hi ha molta més intensitat defensiva del Bahia Sant Agustín, especialment de Sean McDonnell, on dèiem un dels jugadors que encara no han cistellat. I se'n va a la banqueta Pol Figueres, amb una molt bona aportació, de moment amb 5 punts, el base català, que com deien, pràcticament dos entrenaments, ha tingut temps suficient d'aprendre-se els sistemes i de començar a jugar. En Pol, no hem d'esperar d'ell anotació, serà un base molt diferent a quan hi hagi en Colamae o quan hi hagi Lindquist, també per allà. Ell és un més director de joc, més passador, més... un tio més cerebral i no té tanta capacitat per anotar 3 punts, sí que té bona mà, li agrada molt tirar floaters, aquest tirs com amb bombes petites quan està penetrant a cistella i colla triple, evidentment, però és un tio que per fer jugar l'equip està molt bé i com a base de segona rotació, de rotació estirà molt bé. L'any passat a Ourense va jugar una mitja de 14-15 minuts i la veritat és que dins aquesta primera o segona oportunitat, perquè ja va estar amb el Barça i a l'Epau, pues, bueno, va estar a l'altura de lo que en Gonzalo García de Vitoria li va demanar. Sí, és un jugador que ha taparat molt ràpidament el forat que havia deixat ja no només la baixa de Sherif Drame, sinó també la d'Ole Lindquist, que com dèiem és un dels grans referents del projecte del Palma, però que es va parar a principi d'estiu i encara està en aquest procés de recuperació, un jugador amb base molt alt de 2 metres que l'any passat va fer més de 9 punts i 4 rebots de mitjana a Canoe, va ser una de les grans estrelles de l'equip i que me consta que aquest estiu tenia grans ofertes, grans propostes, però que ha decidit apostar pel Palma. La penetració de Cristian Colamae, el bàsquet xafat amb la mà esquerra, excel·lent. Quina penetració, canviant de mà l'aire. Quina classe. Una primera passa també, molt explosiva. Xavi Hernández, Meno Distra, Riu Geber, que ha tornat a pista, esperant el moviment en atac del base maonès. Espera ara el bloqueig del Julio d'Assís, pilota interior precisament cap a l'interior del Menorca i el bàsquet. Gran moviment de Julio de Assís, que està fent molt de mal en aquesta posició de 3-4. 37-40. El llançament exterior, el triple de Sergi Huguet, el triple. Sí, senyor. El triple del jugador mallorquí. 40-40, manca d'un minut. I que contenta se Pol agrada quan en Sergi ha notat aquest primer triple. I és el que volem, és que és normal. Volem a jugadors menorquins i volem a jugadors mallorquins en els nostres equips. I si de més són importants, doncs més que més.
A Menorca tenen l'avantatge de tenir diversos jugadors menorquins i n'hi ha d'altres que són menorquins d'adopció, com Nurko Tegui, o precisament com xerràvem abans d'en Pitu Jiménez. No? També he tingut l'ocasió de saludar abans del partit en Andreu Matalí, que es va retirar l'any passat, s'ha retirat diverses vegades, però la seva passió pel bàsquet i les necessitats sempre del bàsquet Menorca han fet que acabi sempre tornant a pista. I ara està incorporat en el cos tècnic i és un dels altres que ha quedat a viure a Menorca, atret per aquesta meravellosa illa. És Cristian Colomae esperant el bloqueig, obert en Sean McDonald, el llançament triple de McDonald, no va, el rebot en atac de Sergi Huguet. Que bé, això està molt xerrant. Intensitat de Sergi Huguet, 40-42, manquen 45 segons. 7 segons de possessió. I Colomae que se la juga, el triple, i el triple de Colomae. El bàsquet espectacular del jugador Stoney, jugador de Tallinn. 43-42, la defensa molt intensa, mai mare del Palma. En aquesta, que la pot ser penúltima possessió, ha quedat alliberada Drew Gebber. El llançament triple de Gebber i el triple de Drew Gebber. El bàsquet del jugador nord-americà, 43-45. Bon espectacle aquí a Son Moix. Manquen 9 segons per acabar la primera part. Mira el cronòmetre, mira el rellotge de Cristian Colomae, que no té cap dubte que se la jugarà. El triple de Colomae no va. El rebot intentava puntejar Jacobo Díaz, però la primera part acabarà així en 43-45. Hem vist un bon espectacle de bàsquet en aquests dos primers quarts, que de moment domina el Lestia Menorca. Música, bueno, com no podia ser d'una altra manera, tota pastilla. Aquí som vos, no sé quin balanç fem una mica d'aquesta primera part, Martí. Bueno, sobretot, bueno, he vist un Menorca molt més regular. Crec que el pitjor que ha tingut han estat aquest minut de la sortida, el temps mort, d'aquest temps mort que han demanat, que estava en 28-35, i d'aquest 28-35 que han passat, hi ha hagut un parcial de 7-0, diríem que aquest han estat els pitjors minuts. A partir d'aquí se produeix un altre temps mort, hi ha reacció, hi ha hagut intercanvi de canastres i arribam en un descans, pues, en dos punts de dalt. Més regular el Menorca, més irregular el Palma, és el que esperàvem. Partit de pretemporada, allà on pues, esperàvem, com he dit abans, el Palma és un equip que anirà a més durant la temporada i li passarà el mateix en un partit. Minuts brillants, com hem vist, ara aquest darrer minut ha ficat, si no m'equivoco, en els darrers 3 minuts han ficat 15 punts. Sí, sí. Es veu que n'han rebut 10, també. I la veritat és el que veurem durant tot l'any. Minuts molt ràpids, allà on anotaran molt fàcil, i altre minut de falta d'enteniment. Ho deixarem aquí de moment, tornarem a la segona part, recordant el marcador 43-45 favorable a l'Estia Menorca. Tornem a l'inici del tercer quart. Fins ara.
Què tal? Benvinguts de nou al poliesportiu de Son Moix en aquest torneig Illes Balears que està enfrontant el Palmer, Alma Mediterrània Palma i a l'Èstia Menorca, temps de descans 43 a 45, favorable al conjunt de l'equip d'Oriol Pagès. I ara, Martí, estem fent una repassada a les estadístiques, no sé ben bé què és el que més t'ha sorprès. Bueno, no m'ha sorprès. Palma 7 de 14 en triples, bàsicament serà l'arma del Palma durant tota la temporada, ho he comentat abans. Han de tirar més de 30 triples per partit. De moment, més o menys, van per camí de tirar-los. I el Menorca, pues, aprofitant el seu poder interior, més situacions interiors, ha aprofitat situacions de mid-match. Ha estat 4-11 en triples. Aquí se nota la diferència també de la importància per un i per l'altre equip, no? Però bé, la veritat és que més o menys dins un rol que esperàvem de tots. En Colamae, molt bé. Molt bé l'equip de Palma. Crec que en Matt Donnell ha d'entrar un poc més en joc. Sí. I bueno, en Jacobo Díaz dins l'esperat també. I a partir d'aquí, pues, a veure'm amb aquesta segona part. En Víctor Moreno també l'hem vist en un principi, però crec que és un jugador que serà molt important per a Menorca i que hem de veure'm amb si en aquesta segona part mos dona un poc més cosetes de lo que pot ser. Sí, sí, hi ha diversos jugadors que encara esperant que entrin en escena. Un d'ells és en Víctor Moreno, aquest escorta que l'any passat va pujar amb el Girona. A més, amb uns grans nombres, sent un jugador molt important a l'ascens. I l'altre és en Sean McDonnell, el Palma. Quan veiem ara la transició ràpida i el bàsquet de Kate Edwards, hem de dir, és un jugador que debuta també a Europa, després de la seva experiència, la seva etapa universitària, de primera experiència en aquesta Leport, el llançament de mitja distància clàssic de Urko Tegui, el bàsquet per posar. Ara veiem que hi ha problemes amb el marcador, que de moment no es mou. És 45 a 47. Kai Edwards, que se mou molt bé sense pilota, va molt bé en un rebot de tall, continua molt bé les situacions. Abans l'hem vist arribar molt bé de tràiler. I bueno, un poc el que em dic, crec que té bona mà, pot tirar de 3-4 metres. No és un tio que pugui tirar molt de triples. No ho necessito, no ho necessito, Palma. Però bueno, ja veiem que en aquesta inici de segona part ha sortit amb molt vol, amb en Kai Edwards i en Jacobo d'interiors, i a lluitar. Aquí ja veiem. La pilota interior ha intentat aprofitar un mismatch a l'enrevés. I ha pitat en atac. Sí. Intenta guanyar la posició a Jacobo Díaz, es queixava la banqueta del Palma. I veiem que havia estat una acció legal en defensa. Com dèiem abans, hi ha problemes amb el marcador. El marcador és 45-47. Ara s'han subsanat. I el que sí que és evident, Martí, és la profunditat de la banqueta del Menorca. Dèiem jugadors, pràcticament ara han encistellat tots. I jugadors que encara estan per aparèixer. Hem de recordar que en Víctor Moreno l'any passat a Girona va fer una mitjana de 10 punts. Un jugador molt important, el veiem aquí amb el llançament triple que no va. I també hem de dir que Urko Tegui, quan estigui al 100% físic, ha de ser un jugador com va ser la passada temporada, que va fer 12 punts i 6 rebots de mitjana, amb 15 crèdits de valoració. Ha de ser un jugador fonamental en aquesta categoria, la de plata. Sense cap dubte. De tota manera, el tema de rotació és relatiu. Un equip tan jove com el Palma han d'estar capacitat per jugar tot 30 minuts. És a dir, estan aquí també, físicament estan tot molt bé. Evidentment, sí. No estan lesionats. Però han d'estar per... Han d'estar per... Han d'estar per... Olla de nivell, que juguen 48 minuts. Estem veient que les rotacions han escurçat un munt. A partir d'aquí,
Estem veient un Urkotegui. Perdona, Martí, lloc entre pivots. El que m'estàs comentant d'un Urkotegui, estem veient un Urkotegui molt més cerebral. Ja no serà el Bout, que ja no necessita. Menorca no necessita que ell sigui un referent. Ell ha de fer la seva feina i ser un referent, però emocional, per l'equip. Tirar, fent punts quan l'equip el necessita i, si no, fent que tot fos fent la seva feina, que ha fet sempre molt bé. És que sí. Aquí a València. Abans del partit li hem fet la broma de que el trobàvem més jove i m'ha dit que no, que estava més moreno, no? De l'estiu, gran enamorat de Menorca, també de la mà. Té una barca, també? Sí, sí. Aquest jugador interior que va firmar un contracte de 2 anys, el va incomplirà el segon, amb el club de la seva vida, l'Estia Menorca, penetració de Cristian Colamae, cap a Jacobo Díaz, que inicia molt bé la penetració després de la finta, i la falta reconeguda per Urkotegui, 45-49, el govern del partit pràcticament des de l'inici del segon quart, sempre per l'Estia Menorca, i com ens agradaria, tenint en compte que les ambicions del Palma no són enguany pujar a l'ACB, que a l'Estia pogués ascendir de categoria i tinguéssim aquí un derbi. Si vols, podem recordar un poquet els sistemes de competició. Sí, perquè... sí. Podem recordar els grups, perquè sí. Enguany a l'E Plata sí que ja va ser així la passada temporada, però sí. La novetat és enguany a l'Eport, els grups de cada equip i el sistema de competició, no? Que enguany varia una mica. Començant per l'Estia Menorca. Bueno, és que s'ha de fer un màster, per entendre, sí. Per entendre-ho tot i que ningú salí. El triple, perdona, de Víctor Moreno. El necessitava el Menorca. I aquí està, 45-52. El que deu, havia d'entrar dins joc. És a dir, el Menorca estava jugant bé i no havia necessitat en Víctor Moreno, per exemple. Bueno, Menorca està enquadrat en un grup est de l'E Plata. Hi ha la Roda, hi ha el Jairis, que és de Múrcia, hi ha el Ventero, que és de Villarrobledo, després hi ha el Tarragona. El Tarragona hi ha un jugador mallorquí, desconegut per molta gent, perquè va formar part de l'equip d'Eva de Palma en Europa en aquell moment. És en Dani Tugores, i ho està fent molt bé. L'any passat a Eva va fer 12 punts per partit. Li enviem una ferrada. No sé si està veient el partit per streaming, li enviem una ferrada des d'aquí. Allà Bàsquet Navarra, que a més és el primer partit dins Menorca. Bàsquet Navarra, setmana que ve, sí. Correcte. Allà Bàsquet Prat, que és el filial de Joventut. Allà Benicaló, també. Gran Canària, Barça. Barça, hem de recordar que també hi ha un mallorquí, que és en Pau Tendero, que enguany ja sigui a forma plenament part d'aquest equip. I esperen que sigui un jugador important, també. El Cornellà, el Pardinyers de Lleida, que és el filial de Lleida de l'Epo, bueno, té una mica d'afiliació, no sé si és filial concret, l'Albacete Bàsquet i l'Hospitalet. És a dir, un grup bastant complicat. Molt dur, molt dur. I, bueno, com funciona? Doncs pues, el primer de cada grup, quan acaba la lliga, s'enfronten amb un eliminatori a doble partit i el que la guanya puja directe. És un dels 3 ascens que s'adonaran. Després, el que perdi, juntament amb els segons fins a el setè de cada grup, que hauran jugat una primera fase de play-off d'octaus a final, s'hi ficarà, ok, perdut, aquesta... Oh, ara que hi ha tècnic ara en Urkotegui, que havia reclamat fins a 2 vegades a l'àrbitre, i li acaben d'assenyalar tècnica, aquest veterà jugador de Passages. Ara juga... Martí Seguí, els àrbitres són en Martí Seguí i en Alejandro Domingo. Ara ha jugat un poquet a l'experiència de saber que si li pinten una tècnica no passa res. Sí, van 6 a dalt i que probablement se la cobrarà més tard. Sí, exacte. Perquè això estic segur que un partit de Lliga no ho farà amb aquesta agressivitat. Sí, molta vehemència. Exacte. Com deia, el que surti derrotat d'aquest primer enfrontament per un primer ascens directe, un format molt prescut en un que s'adona de segona B a segona a futbol. De segona en un setè jugaran una primera ronda d'octaus de final. S'hi juntarà aquest equip que ha perdut i quedaran 8 equips que jugaran quart de final.
i després semifinals. Els dos guanyadors de les semifinals seran els altres dos equips que pujaran a l'Epo. Espero que m'hagi explicat bé. I que no hagi mullat molt. Igual necessitaries un gràfic, la veritat és que de cap vegades són més complicats. Sí, les eliminatòries seran a doble partit, anada i tornada, sí. I se comptarà la diferència de punts, bueno, com l'eliminatòria antiga de Copa Corats o de Copa Europa. Que havíem de comptar de com de punts guanyàvem per dia, i a partir d'aquí, pues, sí, jo crec que els aficionats van desconnectant una mica d'aquestes coses, no? I se van involucrant en saber com són els sistemes de competició a mesura que van avançant, perquè la veritat és que hem de reconèixer que de cada vegada és més complexa, fins i tot per nosaltres que seguim el dia a dia dels equips, els sistemes. Encara hi ha una falta molt clara de molt clara, no sé per què la protesta. Sí, sí, bastant clara. Estan raonant els dos jugadors. Sí que és cert que ha pujat molt la intensitat al Palma, que està 6 a baix i necessita defensa, necessita punts. I necessita començar a entendre millor, fer una lectura millor d'aquest partit. De moment domina l'Èstia Menorca, dirigint el tràfic, la jugada en atac. Xavi Hernández, la pèrdua. A veure si recupera finalment Drew Geber. Queda un segon, el llançament. Ha tocat l'anella, sí, sí, ha tocat. No ha tocat la cistella? Sí, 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 ha tocat. Sí que ha tocat. Sí, jo no I l'àrbitre de més això de ser Lluís Tabàs. Tido. I ara el bàsquet i el 2+1 d'Urkotegui. Que us celebra amb molta ràbia el jugador de l'Èstia Menorca. Després d'aquell llançament de Drew Geber des de la seva pista, que jo m'ha semblat que tocava l'anella, la veritat, molt poc, però l'ha tocat. Així ho ha interpretat també l'àrbitre. Si ha tocat molt lleugerament. Sí, molt poc. I clar, d'aquí les protestes, no? Que no ha estat clar i també des de la taula també pareix que així ho han interpretat tot. I la veritat és que la jugada li ha sortit molt bé a l'Èstia Menorca per aquest bàsquet en 2+1 d'Urkotegui, que comença a afinar en aquest tercer quart i que pot obrir una altra vegada la diferència a 9 punts. Urkotegui, que ja està en 6 punts. Si anota el tir lliure en Urko, un parcial en aquests 5 minuts seria de 12 a 5. I de 12 a 5 per l'Èstia Menorca. Ja va amb el llançament de tir addicional a l'Urkotegui. El fa i posa el 48 a 57 a manca de 4 minuts i 8 segons. No és un parcial molt ampli, lo preocupant, sobretot aquest parcial, més pel Palma, que només ha anotat 5 punts amb aquests 6 minuts. La falta ara sobre Glenn Young. Seran llançaments de tirs lliures per aquest jugador nascut a Hong Kong. Com dèiem, alternarà la presència a la Lliga EVA en la dinàmica del primer equip. De moment estan entrenant tots els dies, matí i tarda, amb una gran intensitat, els matins, especialment amb el mestre, amb en Pepe Lasso, fent, sobretot els jugadors joves, molta tecnificació. I per això ens comentava en Martí Vives, que molt de jugadors tindran una gran evolució en la segona volta, que serà un Palma molt distint. I de moment està patint molt, especialment en atac, contra aquest Èstia Menorca, que té una molt bona pinta. Gran projecte, molt sòlid, tant a nivell esportiu com a nivell econòmic, com a nivell social. Un club que va donant pessetes a poc, que no han gastat més del que podien. I la veritat és que han confeccionat una gran plantilla per aquesta temporada. El llançament alliberat, Urkotegui, li ha caigut damunt Alejandro Rivas. I seran dos tirs lliures el jugador de l'Èstia. Alejandro Rivas estava a les ordres d'Àngel Cepeda. Si avui el ves, una de les ordres que sempre donen Àngel en un partit, des d'aquí li enviam una ferrada si mos estava gent.
és que no se salti los pintos. I bueno, veient que en Alejandro ha deixat les ordres de l'Àngel, s'ha oblidat. I, sí, i automàticament ha saltat a la finta de Nurko Tegui. Molt intel·ligent també Otegi, que habitualment té un bon llançament des de 4 metres. Ha fet el primer, posa el 50-58, ja amb el segon. Ha sortit Alberto Corbacho, que tampoc no l'han vist massa. Si se pot enxufar, segur que mos farà disfrutar, perquè en Alberto, de veritat, l'any passat va tirar 8 triples per partit llançats. Sí, sí. I em va fijar quasi 5. Un 41% d'encert en triples, una mitjana de 12 punts. Uns altres dels jugadors que ha quedat enamorat de Menorca, tant ell com la seva dona, i han decidit acceptar la proposta de renovació a intentar enguany l'ascens de categoria. Ningú ho diu a Menorca, lògicament, per no ficar-se més pressió i també perquè hi ha, com dèiem abans, una conferència amb rivals molt potents, però és un equip dissenyat enguany per aspirar tot. Mancant ara 7 segons de possessió, intentava encistellar Urko Tegui cap a fora, el llançament triple d'Alberto Corbacho que no va, intensitat en el rebot és per Glenn Young, surt el contraatac, transició ràpida, Diego Rivas s'ha quedat alliberat, la finta, el llançament d'aquest esquerrà no va, ha quedat curt, els nervis de l'estrena, passant factura també en aquests joves jugadors, Corbacho en el triple, llançament triple i el triple del jugador mallorquí de l'Estia Menorca. Primera cistella d'Alberto Corbacho per posar 10 a dalt al Menorca, 52-62. Ha obert una gran escletxa al final d'aquest tercer quart, l'Estia Menorca. I un 0-2, Alberto. I si comença a enxufar, pues... I ara el bàsquet en aquesta transició ràpida de Meno Diestra, que obliga a aturar el partit a Pau Tomàs. S'havia assustat. 52-64. S'havia assustat en Dixa, perquè l'àrbit de la línia de fondo no havia vist aquest tap-tap i la llau. Martí Seguí sí que l'ha vist des del centre del camp. Sí, sí, el Palma que té un col·lapse important en atac, ha fet només 9 punts. I la veritat és que està patint en la gran defensa del Menorca. Només 9 punts de patac i té 9 punts rebuts. Perquè clar, l'equip del Palma sabem que tindrà llagunes importants en atac, hi haurà moments que no funcionarà, que s'ha d'anar fet, però el que sí que no pot fallar és l'actitud i l'ambició en defensa. Hem vist una molt bona jugada d'anar Alejandro Rivas defensant en Urko Tegui, després de la finta. L'ha defensat a la següent, l'ha defensat i l'ha aguantat molt bé. Urko ha fet un parell de moviments en un poste baix molt bon i l'ha aguantat com un autèntic mur. M'ha agradat molt aquesta defensa d'en Alejandro Rivas en un poste baix. Però clar, ha estat una llaguna dins d'aquest quart perquè la situació de fora i de dins han estat molt mal defensades. No arriben. Sí, sí, s'ha aturat la producció ofensiva de Cristian Culamae. Sí que és cert que Jacobo Díaz sí que ha seguit anotant. Han de millorar també aquesta pressió que fa el Palma. De fa una pressió de 2 contra 1 quan pitja la pilota després de segon quina treta de fons i sempre després de tir lliure. I la veritat és que han arribat molt plàcidament. També això és una cosa que han de millorar, evidentment, de cara, sobretot a l'inici de lliga. 52-64, 2 minuts i 8 segons per acabar el tercer quart. Culamae, llançament a la bombeta que no va, el rebot per Meno Diestra. I ja en transició de 5 contra 5, atac de 5 contra 5 a l'Estia Menorca. Víctor Moreno es pren el bloqueig del jugador holandès i la falta seran 2 tirs lliures. Ha arribat tard el jugador madrileny. És a dir que... Lògicament, el Palma està acusant la baixa d'un quiz, però també del Ronnie Harrell. Hem de recordar que és la gran aposta, no sabem quan sortirà, però és la gran aposta ofensiva del Vaya San Agustín, un jugador que ve de fer més de 28 punts de mitjana a Luxemburg, que lògicament també és una lliga menor, però bueno, 28 punts s'han de fer. Hi ha una cosa també, avui està dins pista però també és una baixa per l'equip, en Sean McDonnell, que està totalment desaparegut, sí. I és un jugador que ens agrada molt.
us agrada molt i estem segurs que quan estigui bé agradarà també molt a l'afició del Palma. Un jugador que també era pretès per l'Estia Menorca i que ve de fer unes mitjanes espectaculars a l'Ale Plata, amb 19 punts i 12 rebots de mitjana. Ponferrada, on va aconseguir l'accés de categoria, posteriorment va debutar. I la veritat és que és un jugador que ha anat a més, no li ha importat les categories on ha jugat, amb el cap molt avolat, un jugador molt intel·ligent, que xerra molt bé l'espanyol, molt involucrat, a més, en la societat espanyola, i que ha sorprès moltíssim el cos tècnic del Palma. I alerta que segons com ho faci, i si té una oportunitat per jugar a CB, doncs, quan tingui passaport espanyol o quan simplement li ofereixin la posició d'extracomunitari a CB, doncs serà una història molt prescuda la d'en Brad Oleson. Sí. Perquè va començar a Ponferrada a Eva, va seguir a l'Eplata, ara està a l'Epol, i bueno, ja veurem on arriba. Així és. A falta ara en defensa Pol Figueres, dos tirs lliures, ara veiem un carrusel de llançaments des de la línia. I molt protestons, eh? Jo crec que ara tothom està un poc nerviós. Estan aprofitant també que l'arbitratge... però bueno, jo crec que tant en Martí com en Alejandro estan duent bé, molt bé el partit i els estan porant de puesto. Sabien que són àrbits locals, però és que dona la sensació de que pot permetre segon tític. No? Sí. I no ha de ser així, ells s'han de comportar com es comportaran en el primer partit d'avui, perquè no... una cosa que no sigui aquesta, pues no ho pregui. El segon llançament de tir lliure de Pitu Jiménez no va, el rebot en atac de Meno Diestra, aprofitant els seus centímetres. Una mala acció d'en Suscar Sevill perquè ha anat a cercar el rebot, han tardat tancant en Diestra, quan t'has de fer el contrari, primer. Ara hi ha una tècnica en Pau Tomàs. Primer tancar i després anar a cercar el rebot. Hi ha tècnica a la banqueta del Palma que protestava, que havia trepitjat la línia. Però si hi ha hagut camp enrere, però nosaltres no ho hem pogut veure bé per la nostra posició. La veritat és que hi ha molta indignació a la banqueta del Palma. I hem de dir, lògicament, que el projecte mallorquí s'està presentant aquí davant la seva afició. També hi ha els nervis lògics, tothom ho vol fer bé. En aquests torneig Illes Balears. Tot i que... el Palmer, Alma Mediterrània, Palma encara tindrà una setmana més de preparació i s'estan cercant partits de preparació per la península aquesta setmana, però la situació al centre d'Espanya especialment està bastant complicada amb el tema de la Covid i no sabem si finalment es podrà tancar qualque partit d'aquí a que acabi la pretemporada. Però de moment tenim l'oportunitat de veure en aquest equip de Pau Tomàs que va 12 punts a baix, el llançament triple de Meno Diestra, amb una miradeta també a la banqueta. 54-69, com us està agradant el Menorca. En aquest partit, en aquest torneig Illes Balears, que us estem oferint a través del web IB3, una altra roda de transició ràpida, Pitu Jiménez ha trobat molt bé de tràiler a Julio de Sisi, el bàsquet. Vaya passe. En Zapata, espectacular. Pitu Jiménez, el retrovisor, 54-71. L'Eurostep d'en Julio Assis, que m'està agradant moltíssim. Si no m'equivoco, ja estan 16 punts. Escolamà, esperant del bloqueig, s'ha quedat ara amb en Meno. Intentarà la penetració, les mans molt fluixetes de Milan Suskacevic. Ara la penetració molt bona de Sean McDonnell, amb aquest revers i el bàsquet. Aquí han deixat... de 7 segons, a veure menys si torna a pecar ara en Pol de la mateixa nova. Pitu Jiménez, manca 7 segons. Corbacho obert, el llançament triple, armat el braç molt ràpid i el triple. Va. Alberto Corbacho. Per obrir, més forat encara en el marcador, 56-74. Espectacular, tercer quart de l'Estia Menorca, que se'n va 18 a dalt. Al final del tercer quart i amenaça en trencar el partit, en trencar aquest torneig Illes Balears. 13-29 de parcial en aquest quart i en el darrer minuts 4-10. Ara hem vist aquesta darrera defensa de Sean McDonnell,
bueno, a un tirador has d'intentar perseguir, perquè si vas a tallar la línia de passe és molt complicat. Sempre queda alliberat i ho hem vist aquí, en Alberto no li pot donar un segon per pensar, per poder tirar i, bueno, està a costa amunt, eh? Està molt costa amunt per el Palma i veiem un Menorca, pues, la veritat, molt il·lusionant, eh? Molt il·lusionant. No sé com ho llevarà aquest partit, però la veritat, estàvem xerrant del tema de partits amistosos, jo de Menorca no me preocuparia, estan preparats per començar, totalment preparats, i Palma tampoc s'ha de preocupar, perquè tanmateix saben que el primer partit de Lliga també seran de pretemporada, malament en juguin alguns abans o no. És a dir que tant un com l'altre no ha de ser un tema de preocupació. Ha d'estar més preocupat el Palma avui, perquè aquest 56 ara mateix és preocupant, i 74 també en 30 minuts també ho és. És el missatge del nostre comentarista Martí Vives per l'afició del Menorca, que l'equip està preparat per l'espectacle, per començar la setmana que ve a Vintofa. Rebenta el bàsquet Navarra en un partit que ha d'encetar el nou projecte, la nova temporada, que com deia bé en Martí, ha de ser il·lusionant pel conjunt menorquí. Començarà el darrer quart amb 56 a 74. El Palma ja debuta. Debuta la setmana que ve, dins que no, eh? És un partit molt interessant per debutar. És un mal partit per tenir amb aquestes circumstàncies, perquè que no és un rival pues que se li pot, se li ha de poder competir en circumstàncies normals. I, però bueno, després ha de rebre la visita d'un nou vingut a la categoria com el bàsquet Girona, i després se viatja a Alicant. És a dir, dos partits després de Canoe són complicats. El bàsquet de Jacobo Díaz, el jugador que té les llums enceses en atac del Palma, està allà en 15 punts aquest jugador madrileny, que està cedit per Tenerife. Ara el llançament obert de Menodistra, que no va, el rebot per Cristian Culamae. A veure si el Palma pot reduir distàncies, i veiem un final apretat. Ara la circulació de pilota molt bona, el llançament amb bombeta de Pol Figueres i el bàsquet. Floater, aquest que xerràvem abans, una de les seves habilitats. 60-74. Molt bona circulació de pilota, ara. En un minut, 5 punts, perdona, 4 punts del Palmer, Alma Mediterrània, Palma. El Espíritu Jiménez, a menys diestra, la finta, la penetració, el llançament que no va, molt ben defensat ara per Milan Suskatsevich, i la transició ràpida de Cristian Culamae, feia estona que no llançava cistella el jugador Stoni, que ha fet un gran primer quart, però que després ha desaparegut una mica, també fruit del cansanci, m'imagino, un dels homes que pràcticament no ha descansat. La rotació més curta del Palma, llançament triple, també sortir de bloqueig. Adrián Méndez, que s'ha sortit de dins. Pol Figueres, ha quedat ara Jacobo Díaz emparellat amb Pitu Jiménez. Jota interior cap a Milan Suskatsevich, ha rebut el tap d'Adrián Méndez. Novament Jacobo Díaz, defensat per tres homes, el fadeaway no va. El rebot en atac per Sean McDonnell, tampoc va. Reclamava en falta. Pilota exterior per al triple de Jacobo Díaz, que tampoc va, molt erràtic ara el Palma. I la falta de la frustració de Sean McDonnell. Molta intensitat en el partit. No sembla un partit de pretemporada. Sempre és especial, no? Sempre és especial un Menorca-Palma. És l'únic derbi que jugaran en guany. Sí, sí. Així, en aquest torneig Illes Balears, més enllà d'aquesta... Poi, són presenciadors. Sí, sí. O tres. Un de pretemporada i dos de Lliga. De demanar a la federació, que per cert ha fet un gran esforç per idear novament aquest i posar en marxa aquest torneig, que en principi no s'havia de celebrar, però des de l'organisme federatiu van entendre que seria important començar a tornar a la normalitat. Ara l'esmaixada de Julio de Assis, l'assistència novament de Pitu Jiménez.
Veiem un Menorca molt, molt, molt treballat en temes defensius, és a dir, hi ha fintes defensives, han tret disputats, el gran Adrián Méndez en sus Kasevich, com se moven, com ajuden, veiem aquí, veus? Ara en Adrián Méndez ha fet un passava per ahí, mentre defensava la línia de passen en Colamae, ara ha ficat una mà, ara aquesta mà, a veure, aquesta mà en Pol Figueres li ha provocat que en Colamae hagi clavat un triple, però... bueno, és que quan tens agressivitat defensiva pot cometre o que simplement ho facis bé i fiquin cistella. Ara el Palma jo crec que almenys ha d'igualar aquesta intensitat defensiva si s'ho va poder invertir. La penetració ràpida per contratar de Sean McDonnell, que posa el Palma a 11 punts, obliga a aturar el partit a Oriol Pagès. Aquesta passada interior que ha interceptat Kate Edwards, ha iniciat molt ràpida la transició en atac. I el bàsquet de Sean McDonnell, que ha començat a aparèixer pel partit, ha obligat a demanar temps mort al Menorca, que domina 65-76, a manca de 6-36. 9-2 de parcial. Deien que el Palma havia d'augmentar aquesta agressivitat defensiva i la veritat és que les dues darreres jugades han estat molt bé. En Suskatchevich ha estat una mica més agressiu, hi ha hagut més activitat de mans, l'activitat de mans és fonamental. Fintes defensives, que hi hagi, que quan els jugadors estiguin botant la pilota o quan la vulguin passar, vegin mans per enmig, mans dels jugadors que l'estan defensant en el que bota la pilota o que estan defensant la línia de passe, és fonamental. I les dues darreres jugades del Palma ho han vist. En Menorca, la veritat, ara el problema que ha tingut en aquest primer minut ha estat ofensiu, perquè en defensa no ha estat malament, ha estat agressiu com sempre. El que de vegades penalitza, fa les coses bé i penalitza. Això tampoc, els entrenadors, jo crec que Noriol ha demanat més o temps mort per un dos punts, amb aquests 3 minuts i mig, que no per un nou rebuts, perquè la defensa estava ben treballada. Ja 65-76, tornen els jugadors de pista per jugar aquests 6 minuts i 36 segons. Aprofitant per mandar una salutació, evidentment, a tota la gent. Han saludat a tota la gent de Menorca i de Mallorca, però mos escriuen d'Eivissa, que també mos estan veient d'avui. Fantàstic. En Carlos, un àrbitre que és molt conegut aquí a Mallorca, que ara està a Eivissa, li enviem una ferrada, i diu que allà pues, mos estan seguint i que no hem d'oblidar que enguany tenim un equip a EVA, que és Sant Antoni, amb un projecte molt interessant. Eh? Sí, amb Jordi Lezas, amb Jordi Grimau darrere. Jordi Grimau, que al final, primer el volia seguir un any més a l'EPO, però bueno, les circumstàncies, suposa, totes en general, de Covid, de contractes, que potser no ha tingut bones ofertes, bueno, s'ha quedat allà i bueno, el projecte de Sant Antoni és més que interessant. Home, m'agradaria veure un projecte també a l'elit a Eivissa, també a Formentera, que hi ha una gran passió pel bàsquet. El bàsquet de Julio d'Assís, que ha estat ja en 16 punts. Espectacular aquesta aportació avui. Encara veig la falta d'Adrián Méndez. Bé, molt bona aportació de Julio d'Assís, jugador que, com dèiem abans, va començar la passada temporada a l'equip de la Lliga EVA del Tau Castelló, però que va agradar molt als tècnics, a l'Antoni Ten especialment, que el va fer debutar a l'Eport, i allà se va quedar. Sí. No entorn molt el tema de la sessió, en el sentit de... Bueno, no sé... Jo suposo que ve de l'idea de que jugui molt de minuts, de que sigui un jugador molt important, en lloc de tenir-lo a Castelló, que té un equip molt interessant, Castelló en guany. Castelló sempre fa projectes molt xulos i Antoni Ten, que és un clàssic ja de la Lliga, que ja du, si no m'equivoc, du 16 o 17 temporades al front d'aquest equip, des de Lliga EVA. Ara, molta intensitat defensiva del Palma per intentar jugar aquests 11 punts de desavantatge, han recuperat la pilota, encara queda molt, queden 5'57. Sí.
Ara Sean McDonald, que sí que ha tingut una bona aportació en aquest darrer quart. Per una pista el jove Diego Ribas. Hem vist abans llançar un tir lliure en Kay Edwards, que també està oferint un bon rendiment. Un jugador que es va formar també a l'Acadèmia de Canàries, que després va donar el vot al bàsquet universitari per jugar a Colorado, quan ara hi ha el triple de Jacobo Díaz, reduint diferències. 69 a 78. Ha sortit bé la jugada, perquè havien defensat bé en Diego, i n'ha sortit bé, i li ha donat temps a tirar en Jacobo, i se posen a 9. Ja han baixat de la barrera 10 punts. Ara ha interpretat molt bé el pick and roll Bruno Diatta, ha quedat alliberat, en canvi s'ha despistat en defensa, l'ha penalitzat Kay Edwards. Es manté el 78, el 71, perdó, a 80. Gran espectacle de bàsquet aquí al Torneig Illes Balears. Tenia moltes ganes de que tornés el bàsquet a Son Moix. Està agradant molt el Kay Edwards, un tio que col molt bé la pista i crec que enguany m'ho farà passar molt bé. Quin espectacle veure jugar en Pitu Jiménez, de veritat. Com està repartint lloc aquest veterà jugador madrileny. Ara, en canvi, no ha encertat el llançament Julio d'Assís. Serà falta de Raúl Timoner sobre Cristian Culamae. 71-84-41 per acabar aquest partit en l'estrena del Palma davant la seva afició. I era el darrer partit de l'Estia Menorca abans de començar la temporada. El proper cap de setmana, el dissabte, si no vaig errat a les 8, el Pavelló Menorca davant la seva afició. El triple de Culamae no va, el rebot el tanca molt bé Bruno Diatta. I possessió per l'Estia Menorca, marcant jugada Pitu Jiménez. Jugat ara en dos bases, Oriol Pagès fent proves. Així a la penetració, una altra porta enrere, excel·lent. No ha encertat ni Adrián Méndez ni Bruno Diatta, però hem vist una altra vegada el nivell de Pitu Jiménez. Impressionant. Pot jugar així fins a les 45 com a mínim. Tranquil·lament. Me recorda, ho comentava. Ho han comentat a moltes retransmissions. Sant Pedro, quan t'arribes a una certa edat, jugues, aprens a gestionar cada segon de cada possessió, home, fent una pausa per veure què està passant. Pedro, jo en part m'ha comptat en un confinament que fèiem aquest compartint bàsquet a casa, m'ha contat que li agradaria haver sabut quan era més jove, sobretot quan jugueu bloquejos directes, hi ha un moment allà on se desfà tota la defensa del bloqueig directe. I que això ho ha après, bueno, en la veterania, pues, ha après el Giró més d'adult, evidentment, i que li ha agradat sobretot jove perquè li ha fet desastres. Tantes coses, eh? Diu que és un moment puntual, que ell llegeix la situació, que un flash agressiu d'un pivot ja s'està defent, i és un moment que se desfà tota la defensa i que trobes un parell de passades alliberades, no? I això és un poquet el que li està passant a en Pitu, que ja si llegeix el bàsquet i sap el que passarà, i a cada vot llegeix què està passant per prendre una decisió. No hem d'oblidar que passi a no sé com cap d'esquena d'Adrián Méndez, l'ha donat a l'aire, perquè ja s'esperava aquest tall d'en Adrián. Falta ara de Raúl Trimoner en el triple de Cristian Culamae, que intenta anar per la via ràpida, perquè ara hem vist que agafava el rebot en atac, donava una passeta enrere per intentar llançar de 3. Seran 3 tirs lliures per aquest jugador, Toni. Molt important aquest tir lliures. Si vols, recordem un grup de l'EPO. Sí, sí. Un tècnic, Pau Tomàs i Nàlia Pere, van dir que no estaven molt contents amb el grup. Bueno, jo no estic d'acord, jo crec que aquesta l'EPO està molt igualada. He de recordar que és una conferència, també, la conferència és. Exacte, hi ha grup A i grup B, en aquest cas. No li han posat un nom d'est i oest, per supost, perquè no... Sí, ni conferència, ni divisió... No li han pogut donar la realitat d'est i oest molt definida, no? Estem xerrant que hi ha Força Lleida, hi ha
Força Lleida, l'Almansa, crec que són equips molt interessants per poder competir. Lleida, Almansa, Huesca, Real Múrcia, que és un nou vingut, allà on hi ha Nales Hernández, el jugador d'aquí, Eau Canoe, Eau Castelló, Girona i Alicant. Jo crec que és una conferència molt interessant, no hem d'oblidar que l'altre grup s'han quedat equips favorits per l'ascens, com són Melilla, que jo en guanyo Melilla ha fet un equip que no m'agrada massa, però així tot seguís tenint un milió d'euros de pressupost, un milió d'euros. Destino Palencia m'està agradant molt, crec que la pretemporada ha fet, està molt bé i donarà sorpreses. Un Valladolid, Coruña, té un molt bon equip a Coruña, ha fitxat el Javi Vega, i ha fitxat en Mateu. Bueno, té una plantilla molt interessant, Coruña, que no hem d'oblidar que el seu president és una de les màndretes o esquerres o... diríem de... Homes forts. De Namancio Ortega, sí, home fort de Namancio Ortega. Per tant, això diu molt, ja que aquest projecte tot bé no n'hi faltaran. Breogán també s'ha quedat a l'altre grup. Bueno, jo m'ho pareix molt interessant tots aquests equips que s'han quedat a l'altre grup, perquè l'altre grup m'ho pareix fortíssim. En respecte, en quanta, almenys a quanta plantilla. Crec que ja poden estar contents amb aquest aspecte. Després de la segona passe, pues, sí que ho passaran pitjor, perquè s'enfrontaran equipos molt millors. Hem de recordar que el sistema de competició del Palma, de l'EPOC, serà igual que el que teníem a Menorca l'any passat. Que a partir de la... amb acabar la primera fase jugaran una segona fase. Els primers classificats jugaran per ascendir, s'ajuntaran de les dues conferències, els 5 primers classificats, i els 5 classificats darrers s'ajuntaran per jugar per la permanència. Així és. Manquen 3-14, gran explicació de Martí Vives, nostra enciclopèdia, aquest president del comitè d'entrenadors aquí a les Balears, coordinador també de del planter del Club Bàsquet Pollença, el moviment Nurko Tegui per donar oxigen a l'Estia Menorca perquè el Palma havia situat a 4 punts, 76-82. El que dèiem abans, ara necessita Menorca, necessita aquests punts. Ja s'ha posat en zona, sembla que hi ha una zona a l'Estia Menorca. El llançament de 3 de Jacobo Díaz del triple. A l'ala pivot el Palma, que estreny una mica més el marcador, 79-82, 2:34 per acabar. Tenim partit i tenim emoció en aquest torneig Illes Balears, que us està oferint a través del seu web IB3, Otegi, posant jugada en Kate Edwards, defensat amb aquest 2-1 per Pol Figueres. Llàstima, perquè han fet una gran defensa i no han tingut premi. El rebot en atac de Víctor Moreno i seran dos llançaments de tir lliures pel jugador madrileny. ...14-6 de parcial en els darrers 4 minuts, més o menys. 4 minuts, 4 minuts i mig. Estan en 21 punts ja, tant en Cristian Culamae com en Jacobo Díaz, els dos jugadors que pertanyen a clubs ACB i que estan en qualitats de cedits, les referències, i tenen clar els tècnics d'aquí al Palma que ells volen 6-7 jugadors amb molta presència a pista, que disponguin de molta pilota en atac, i d'altres jugadors que seran una mica més de rotació. Un perfil molt diferent de l'Estia Menorca. Pol Figueres, Culamae, Pol Figueres, que s'ha quedat amb Nurko Tegui. A veure si inicia la penetració, el llançament de mitja distància de Pol Figueres, no va. Els rebotes per Víctor Moreno. I ara, lògicament, a l'Estia li interessa... S'ha de vell, posició s'ha produït un mismatch, com tu has dit, s'ha quedat amb Otegi i, bueno, ha demanat un aclarat per jugar-lo contra un. Faltava l'assistència novament al Pitu Jiménez cap a Meno Diestra. Una bona lectura defensiva de Pol Figueres. Li mancaran 10 segons a l'atac de l'Estia Menorca, que demana temps mort. I en l'edat que té en Pitu encara com s'aguanta l'aire. Sí. Perquè dona passes a l'aire. I això és perquè aguanta molt de temps a l'aire. Molt bé, la veritat. Estem disfrutant de veure aquest partit, Xisco. Estem disfrutant moltíssim. Esperem que la gent també estigui disfrutant de nosaltres.
És un partit que semblava que l'Esti havia trencat el tercer quart, però una bona intensitat defensiva i els punts de Colomae i de Jacobo Díez han ficat novament el Palma dins del partit. I tindrem un minut i 43 segons molt emocionants, 5 a dalt a l'Esti a Menorca, que demà, a més, tindrà possessió. Veiem la producció ofensiva de l'Esti molt ben repartida, com deies abans, una gran profunditat de banqueta. S'està complint un poquet el que comentàvem en el final del tercer quart, que perdia el Palma menys de 8, 56 a 74. Aquestes desconnexions o falta d'enteniment en batall, en moments puntuals que te duen a rebre parcials, no? I que ho veríem, però que també veríem aquesta capacitat de córrer, de notar molt de punts en molt poc temps. I avui ho hem vist dos pits, i bueno, també hem vist dues ballades que l'equip s'ha desconnectat bastant, però bueno, la veritat és que bones sensacions, quan veiem coses bones, Menorca ha estat més regular, però també ha tingut desconnexions petites de minuts, sobretot en defensa. Sí, desconnexions lògiques de pretemporada. A veure com acaba aquest torneig Illes Balears. Si se'n va cap a Menorca o es queda aquí a Palma. Víctor Moreno. Urko Tegui una altra vegada la porta enrere, molt intel·ligent de Drew Geber. S'ha despistat Sean McDonald i el bàsquet del jugador nord-americà torna a obrir forat al conjunt d'Oriol Pagès, 79-86. Està clau, aquest tall per línia de fons està clau. Colomae s'ha quedat amb Urko Tegui amb el canvi d'assignació, pilota interior cap a aquest Edwards i el bàsquet i el 2-1. I en Kai Edwards li torna aquest tall per l'esquena i li guanya l'esquena en Víctor Moreno. M'agrada molt jugar també amb aquests espais, no? En Colomae, amb tots els jugadors oberts. Està agradant molt en Kai està jugant molt bé sense pilota, però molt bé. Un tio amb molt de bàsquet i molt ben ensenyat a la universitat. Que l'any passat va fer bromillos molt, molt interessants, de 9,4 punts i 7,1 rebots a Colorado, a la universitat, i que ha decidit fer la seva primera aposta al bàsquet professional, al bàsquet europeu, en el Palma. No ho tens mort, manca 1-14, això no està acabat, 82-86. Bon espectacle de bàsquet aquest, torneig Illes Balears, en aquesta estrena del bàsquet aquí a Son Moix. Els hi queda un temps mort a cada un. Està ben demanat. De vegades, fiquem una menys si hem de guardar aquest temps mort, per si els necessitem, per poder treure pista contrari. N'hi queda un altre. Dit això, per plantejar la defensa, perquè ara lo important és la defensa. I deia això perquè molt de pitjors entrenadors només demanen temps mort després de Cistella per poder atacar. Quan tenim l'oportunitat de demanar un temps mort, com ara era el cas, pues ben demanat, perquè la defensa d'ara és fonamental. No ve faltes, fer una bona defensa sense faltes i després tenir l'atac de Palma. I per Menorca, al contrari, sumar. Que passi ho tens, no paren fer un atac ràpid, evidentment, que passi ho tens i treure o una falta o una cistella. De dos punts, fàcil, no s'han de tornar d'acos a cercar una situació ràpida. Ara veurem que juguen, suposo que deixaran passar la possessió i jugaran una situació de bloqueig directe a final de possessió. Un 14 per acabar aquest torneig Illes Balears, màxima emoció, possessió, pilota pel Esti a Menorca. Pujant la boia, Pitu Jiménez, defensat amb molta intensitat per Pol Figueres, encara li manca una falta per fer en el Palma. No ha de pillar, no l'ha de fer, ha estat a punt per intentar. El Víctor Moreno sortint del bloqueig, pintava el llançament. Pilota interior cap a Meno Diestra, se li ha esgotat la possessió, no s'han donat compte. Bueno, la defensa ha sortit, l'han defensada bé. I el Palma, que disposarà d'una nova possessió, manca de 46 segons per intentar reduir encara més la distància. Pol Figueres, millorar la boia. Defensat per Pitu Jiménez.
esperant el moviment de Cristian Colomae, la finta del llançament triple, esperant el bloqueig de Jacobo Díaz. Colomae es queda novament amb el canvi de signació, Manur Cotegui ha doblat molt bé la pilota cap a Jacobo Díaz, però la lectura en defensa molt bona del Menorca, el llançament d'en tot, acaba entrant de Jacobo Díaz i posa a dos punts el Palma, a manca de 26 segons, quedaran dos possessions, sembla que havia demanat temps mort Oriol Pagès i no li havien concedit. A veure, reclamava ara a la taula. A veure si finalment li concedeixen el temps mort a l'Èstia. 84-86, manquen 28 segons. Però de moment no hi ha temps mort i clar, a la banqueta del Palma els està dient als jugadors que a pista, que no es distreguin. Estan dialogant els àrbitres amb la taula d'anotadors i mentrestant, lògicament, els entrenadors aprofiten per donar les darreres instruccions. Màxima emoció en aquest torneig i els Balears veurem si hi ha pròrroga o si el Menorca aconsegueix mantenir aquest avantatge o si finalment el Palma certifica la remuntada i s'adjudica el torneig que ha oferit per ser pretemporada un bon espectacle de bàsquet aquí al Palau d'Esport de Sant Bosc. Aproximadament uns 1.000 aficionats aquí a les graderies. Bueno, finalment, però és que no li dono temps mort. No, dona temps morts. Segurament, a més, el temps es queda en 26-56. Pitu Jiménez, com a mínim, hi haurà dues possessions. El Palma, com dèiem abans, li mancava encara una falta. L'ha fet ara Cristian Colomae. I ara sí, temps mort d'Oriol Pagès en 19-35 per acabar el partit, per acabar aquest torneig Illes Balears. Dos punts a dalt, l'Èstia Menorca que més gaudirà de la possessió en 19 segons. I ara també, Martí, és un bon moment perquè els tècnics no aprofiten per idear sistemes, no?, que posaran en pràctica a partir de la setmana que ve en el cas de l'Èstia i a partir del dia 16, no?, al Palma. Més que un sistema concret que jugaran per a la situació concreta d'atac o de defensa, jo crec que a crear idees de com s'han de jugar aquestes situacions finals de partit. Com han de jugar aquestes situacions? Què han de fer? Quan han de defensar la situació sencera, quan han de començar a fer falta, com han de defensar les situacions, quin tipus de, com han de defensar amb bloquejos directes, com han de defensar amb un tirador, per exemple. Normalment, jo crec que ara, per exemple, que de 9, de 7 segons ja li queden de possessió, intentaran demanar canvi automàtic. Segurament 7, 6, 7 segons, canvi automàtic, intentar ser agressiu, intentar robar, i si no farà falta, perquè dos segons és molt fort. Perquè si tiren a final de possessió, Palma ja no tindrà temps de poder tirar per empatar o guanyar un partit, no? Llavors jo el que faria és això, aquest primer segon intentar robar, i després, a veure, ah no, però, sí, aquest primer segon intentar robar, i després fer falta, no tenen més remei. Caurà de banda el Pitu Jiménez. Ara ja està en bonus, perquè aquesta darrera falta encara no hi havia bonus. Hem de mirar també que si hi ha pròrroga, el Menorca tindrà un problema important amb l'avió. Han arribat just en el partit, han agafat l'avió de molt de les 3 i mitja i ara ens comentaven que una vegada que acabi el partit se'n van de tornada cap a l'illa i que veurem si finalment hi ha pròrroga. Com gestionen aquesta situació? És Pitu Jiménez, Víctor Moreno. La falta ràpida del Palma perquè... Massa ràpid. Perquè ara havien fet un bon 2-1. Jo crec que havien de provocar, veurem. Quin passe hagués donat en Pitu per intentar robar i després fer la falta. A veure. Seran dos llançaments de tir lliures per Víctor Moreno, el jugador madrileny. Cinquena. És la cinquena falta de... Cristian Colomae.
Molt aplaudit. La manera que he tratat d'aplaudir perquè ha estat bé, ha estat molt bé. Jugador molt atrevit, amb molt de caràcter, amb una gran mà. Anem a veure molt importants els tirs lliures de Víctor Moreno. Fa el primer. La posa 3 a dalt a l'Estia Menorca. 84-87. Hi ha d'un temps mort. Si fan un segon demanaran temps mort i veurem... Així és. Bé, fa el segon. El jugador madrileny posa 4 a dalt a l'Estia Menorca. Manca de 17 segons. I bueno, hem de dir que l'Estia Menorca el té la seva mà. Perquè està 4 a dalt, queda molt poc temps. Menorca bueno, té dues opcions. Una és fer falta per sentenciar el partit ja, directament. Fer la falta, dur-los a la línia de tir lliure i després tenir la possessió. I així no provocar que no te tirin un triple i s'acostin un punt i te posin nerviós. L'altra opció és defensar, segurament jugaran per defensar, en la ment normal. Palma el mateix. Palma necessita cercar una situació molt ràpida. Molt ràpida perquè no té més temps morts i li han de quedar temps per poder fer una falta i després per poder tornar a atacar. És a dir, li han de quedar temps morts ni en Cristian Colamà, a pista. Exacte, també. Per tant, atac ràpid només de 6-7 segons, falta ràpida només de 2-3 segons i després per poder tenir 6-7 segons més per poder intentar empatar, guanyar o recuperar. Anem a veure com acaba aquest torneig Illes Balears de bàsquet, 84-88, 4 de l'Estia Menorca, a manca de 17 segons, en possessió per l'equip de Pau Tomàs. Veurà Sean McDonald. Moviment ràpid, la circulació exterior, Pol Figueres ha rebut molt bé l'ajuda en defensa. I ara antiesportiva, molt bé l'ajuda en defensa de Bruno Diatà, a Pitu Jiménez. Això ha provocat l'errada en la passada de Pol Figueres. Han llegit molt bé la continuació, han fet una bona defensa. I ara sí que sembla... L'atac està molt bé també, eh? Sí, sí, ara sembla que si fa els dos tirs lliures, Drew Gebert, a més tindrà possessió al Menorca perquè la falta ha estat antiesportiva. Dos tirs lliures, no? Sí, sí, dos tirs lliures. Diu que anava cap enrere, no? I dubtàvem si havia pitat tècnica. Antiesportiva, segon llançament. I el tir lliure que també el fa Diu Gebert. 84-90. I bolla per l'equip d'Oriol Pagès. El torneig Illes Balears que viatjarà, si no hi ha canvi dràstic important en aquests darrers segons, que ara l'esmaixada de Meno Diestra, espectacular, la pissarra d'Oriol Pagès, el darrer atac del Palma, acabarà amb la pilota per línia de fons, ha tocat Triu Geber, 84-92. Deien que el trofeu Illes Balears viatjarà cap a Menorca. Gran pretemporada de l'equip de Vintaufa, que ha aconseguit guanyar a dos rivals de l'Eport de forma contundent la passada setmana al Granada. I avui també amb molta solvència en el Palma, tot i que l'equip de Pau Tomàs ha aconseguit ajustar el marcador al darrer quart. La veritat és que el tercer quart de l'Esti ha estat imponent, s'ha anat de 18 punts a dalt i ha mostrat un bagatge ofensiu, està en 93 punts ara mateix. És un projecte il·lusionant. Avui els aficionats menorquins han d'estar contents, il·lusionats, perquè avui disfrutaran d'aquest equip. I bueno, jo crec que ompliran Vintaufa, entre cometes. Acaba el partit, victòria de l'Estia Menorca en aquest espectacular torneig Illes Balears, 84-94. Una gran estrena del bàsquet, una gran reestrena del bàsquet aquí a Son Moix, en aquest torneig que ha evidenciat que el Menorca està molt més rodat, molt més madur, sobretot especialment
davant un Palma que, carregat de baixes, ha patit aquest col·lapse al tercer quart en atac, ha intentat recuperar-se al darrer, però finalment l'Èstia Menor, que ha sabut gestionar molt bé aquest final de partit i s'endú el torneig de tornada a Maó avui vespre. No sé quin balanç poden fer, Martí, d'aquest final del torneig, d'aquest triomf de l'Èstia Menorca. Ara ens està demanant la federació, aquí consideram una mica que ha estat l'MVP del partit, i estaríem en Pitu Jiménez, en Julio d'Assís, no?, que ens ha agradat moltíssim, per donar cocú de l'equip que ha guanyat. Home, la veritat, per anotació l'MVP, mos ha agradat molt en Julio d'Assís, però és que Pitu ha donat un recital de domini del joc, de comprensió del joc, i serà un MVP totalment merescut. Com dèiem, mos ha agradat molt aquest Menorca, creiem, no només que està rodat per tot el que hem comentat durant el partit, sinó que serà un equip que donarà moltes alegries enguany. I el Palma, pues, anirà de menys a més, hem d'estar tranquils, fora nervis, que hi ha temps, la lliga és molt llarga, hi ha una primera fase, després hi ha una segona fase, tenen temps de desenvolupar-se i hem de tenir paciència i hem de deixar fer feina. Així és, moltes gràcies, Martí, pels teus comentaris. I ho deixarem aquí amb aquesta gran victòria de l'Èstia Menorca sobre el Palma en el torneig Illes Balears. Ara hi haurà l'entrega de trofeus que podran veure demà a l'informatiu migdia de IB3 Televisió. I molt contents de tornar a narrar un partit de bàsquet 6 mesos després aquí a Somos, que ha vist avui un gran espectacle amb aquesta victòria de l'Èstia Menorca per 84-94 sobre el Palma. Ho deixarem aquí, moltes gràcies per tot i fins una altra. Gràcies.